Més de 5.300.000 electors podran votar diumenge a Catalunya en les eleccions municipals i al Consell Generau d'Aran. Unes eleccions que mobilitzaran 5.000 policies. El seguiment de la jornada el faran tant el govern de la Generalitat com la delegació del govern espanyol a Catalunya. Avui, des de l'executiu català, la vicepresidenta Joana Ortega ha explicat el seu dispositiu. Per primera vegada en aquestes eleccions, els residents a l'estranger no podran votar. Això ha fet que, tot i l'increment de població de l'última legislatura, s'hagi reduït lleugerament el nombre de persones amb dret a vot, que seran una mica més de 5.300.000. D'aquestes, només un 1,2% són estrangers, la immensa majoria provinent dels països de la Unió Europea. Per garantir el dret de vot, més de 73.000 persones han estat mobilitzades per formar part de les més de 8.000 meses electorals. Hem d'agrair, jo diria, aquest esforç que fan totes aquestes persones que compleixen amb un deure democràtic, però que no deixa de ser un esforç, que són els garants de que tota la jornada electoral es faci amb normalitat i amb plena garantia. Els electors catalans tindran més que mai on triar. Es presenten més de 3.800 candidatures. Uns 3.000 Mossos i 1.800 policies locals garantiran el lliure exercici del dret del vot. Són les primeres eleccions locals des que es va completar el desplegament dels Mossos i per això són les primeres que la policia catalana assumeix la coordinació del dispositiu.